Què passa, millennials? Com va això? Clayface, un dels malvats més mítics de l'univers Batman, que ja vam tenir el plaer de conèixer a Creature Commandos, arriba per fi a la gran pantalla. Death Studios ens el porten al seu nou univers de la mà de James Gunn i ja tenim per fi aquí el primer trailer. Així que anem a reaccionar-hi. Let's go! Anem a veure, millennials, perquè això teòricament la van vendre com una pel·lícula de por, de terror, realment sual, perquè el personatge, ara ho veureu, Clayface, en català vol dir alguna així com cara d'argila, literalment. Es tracta d'un personatge canviaformes. Bastant peculiar, bastant emblemàtic i carismàtic. Així que sense més dilació anem a veure què ens presenta DC. Let's go. El rotllo. Up. És el pallasso de Slipknot, tu, Sean Crahan. Quina cançó és aquesta? Em sona molt. Do you realize... Una de les cançons de... Quina cançó és aquesta? Em sona molt. Té bona pinta, Poquet hem vist, però té molt bona pinta. Bueno, aquí tenim el trailer de La mòmia de Lee Cronin, pel·lícula que us recomano moltíssim, sobretot si us va agradar Evil Dead Rise, però bueno, anem a parlar del que anem a parlar. És que no lo ves? Tu cara és... és que clar, és que aquí hi ha cosetes, Aquí li foten un tall a la cara, una preciositat. Tu cara és una preciositat. Què t'han fet, fill meu? Aquí estàs mirant amb aquesta cara de compungida. Aquí ja comença la transformació, suposo. Es veu aquesta cara com una plasta així deformada. Excitement and thrills, this way. Amusement Museum, deu ser això, amb un pallasso aquí molt mal rotllero. Mira aquí l'argila formant-se, que això deu ser ell en procés de transformació. El miedo. Mira el miedo. Aquí es veu un petit frame. És que mira, clar, els ulls, com es transforma. Mira el miedo a la cara, la fotografia molt top també, de Gotham. Sí, aquí hi ha cosetes. A la cara, mira el miedo a la cara. Gotham Police, aquí també això és un punt de transformació, el braç el fa servir com a arma. És que no lo ves, crec que és el Do You Realize de la cançó, que ara la buscaré, perquè soc molt melòman i ho he de saber. És que no lo ves, vindria a ser més aviat... És que no te n'adones? Aceptamos pulpo. I el logotip... Molt xulo, I efectivament, com us deia, Millennials, aquesta cançó que es fa servir en aquest trailer de Clayface, James Gunn ja la va fer servir al volum 3 de Guardians de la Galàxia. Aquí la teniu. Efectivament, que és la mateixa melodia que tenim aquí. Un que té la oïda fina, sí senyor. És el que té la melomania. Però anem ara sí a la fitxa tècnica d'Internet Movie Database, amb aquest pòster meravellós, absolutament, que han presentat avui mateix, hores abans de l'estrena del mateix tràiler. Veiem aquesta boca aquí, en plan la mòmia. James Watkins a la batuta de la direcció, Asalto en París, McMafia, No hables con extraños i El llac Eden com a principals destacables. Algun capítol de Black Mirror i ja estaria, no? El guió Hossein Amini i Mike Flanagan, que evidentment Doctor Somni, La vida de Chuck, grandiosa pel·lícula, que em va recomanar el gran Pau Garriga, director frustrat. Des d'aquí us recomano el seu vídeo al respecte. Missa de Medianoche, La maldición de Hill House... Té una trajectòria prou destacable, el bon Flanagan. I en l'apartat, diguéssim, d'intèrprets, sí que no tenim grandíssimes estrelles, per no dir pràcticament cap ni una. Eddie Marsan, Max Minghella com a John, Naomi Ackie com a Kathleen Core,
Tom Rhys Harris com a Matt Hagen, que és el propi Clayface, David Denchik, Francesca Corny com a Rosie, una noia del club, Ruby Seeger com a Teresa, Will Coban com a Bones, etc. Tindrem sobretot gent de banda, Salami Pit, que té pinta de ser un jefe de la màfia, reporters, policies, etc. M'agrada molt el fet de que no hi hagin actors pràcticament coneguts, perquè això també fa que veiem més el personatge que no una altra cosa, no? Aquí fotos de la producció, o més que producció, de la promoció d'aquesta pròpia pel·lícula, Matt Hagen. Però bueno, té pinta de ser... té bona pinta, la veritat és que sí. Més fotos d'aquesta producció / màrqueting, els policies de Gotham City, Jitters Coffee, tot això que és al final Metropolis Finest. Tot això que no deixa de ser disseny de producció, aquí el típic dispensador de diaris de Gotham Times, tot això ho vam parlar en el seu dia a la Batcova amb el Dani i l'Albert, que són detalls que poden marcar la diferència en certa manera en una producció d'aquest nivell, no? Que admiris tant el que és el disseny de producció, els detalls, no? Polir tot aquest tipus de temes, que potser pel públic en general no tant, però sí que pel fan, els que són fans de tota la vida dels còmics, de les sèries, dels videojocs, etc., doncs són detalls que molen, no? Aquí la claqueta, molt xula la claqueta, des de que les fan així personalitzades és molt guai això. Aquí tenim un dels moments, suposo, de tensió de la pel·lícula, aquí en plena producció. I res, cosetes típiques de rodatge. Ara, és veritat que hem vist molt poc. Hem vist molt poc d'aquesta producció, d'aquesta pel·lícula que està en postproducció i que s'espera que s'estreni el 23 d'octubre d'aquest mateix any. Serà després de Supergirl, entre altres, i de Lanterns. Anem a llegir un moment la fitxa tècnica, que se m'havia oblidat, Millennials. Una criatura canvia formes, feta d'argila màgica, ronda per Gotham City, alternant entre malvats i aliat amb Batman. És a dir, per una banda flirteja amb els dolents i per l'altra pues, fa cosetes amb Batman. I aquí hi ha una interpretació molt... Clar, és que això com es tradueix. Diverses figures tràgiques, fets tràgics més aviat, s'han vist involucrats amb aquest ésser d'argila, al llarg dels anys. Suposo que ve per aquí el tema. Però bueno, en tot cas, Millennials em sembla una pel·lícula molt interessant, sobretot el seu punt de vista, el seu to, així molt fosc, terrorífic, m'agrada. M'agrada que dins del mateix univers puguin haver-hi, doncs això, no? Diferents punts de vista, diferents formes d'interpretar els personatges, etc, no? I de plantejar-los. Tenim un Superman més comiquero, més aventurero, etc. Tenim una Supergirl més còsmica, rotllo galàxies, i més gamberra, i aquí tenim un Clayface, que, bueno, com Lanterns, serà més down to earth, no? Més de peus a terra, més terrenal, i amb aquest punt de terror, perquè el personatge s'ho mereix. Així que jo crec que pot estar xulo. I farem cap a l'octubre sense dubtes. Així que res, com sempre, Millennials, deixeu en comentaris el que us ha semblat aquest tràiler, fins a quin punt espereu aquesta nova producció de Death Studios, aquest nou DCU, al capdavant de James Gunn. Rebenteu el botó de like i subscriviu-vos, que sabeu que ajuda moltíssim, i ens veiem al proper vídeo. Fins aviat!